A aquest matí s'ha donat un pas més per a la reactivació del Consorci de les Comarques Centrals, amb l'objectiu prioritari de la creació d'un Consell Econòmic i Social. Ha sigut a Ontinyent on el president de la Generalitat, Ximo Puig, i el president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, han clausurat la taula redona El repte de les comarques, on s'ha analitzat els reptes econòmics que té per davant un territori com aquest, que agrupa a més de 400.000 habitants. La nostra comunitat té que encetar una nova política territorial, una política territorial assentada en una aliança permanent entre la Generalitat, les comarques i els municipis, perquè la nostra comunitat és una comunitat extraordinàriament plural, és un puzzle que hem de composar en totes les sinergies i en totes les potències que existeixen en cada comarca, en cada ciutat del nostre país. Així no es tracta simplement de crear més aparells. El que es tracta és de veritat de que les eines ajuden a unes polítiques en favor de la cohesió social i de la cohesió territorial. I des d'aquesta perspectiva la Generalitat està al costat d'aquest projecte. Està al costat des de la presidència i des de totes les conselleries per tal de poder articular aquestes polítiques que ens porten al renaixement de la Comunitat Valenciana, que és el que aspirem. Un dia històric perquè reprenem un projecte que pensem que és just i que és necessari i que ha estat molt de temps dormint el somni dels justos, ha estat dormint en calaixos. Després de moltes hores de treball, després de moltes hores de reflexió, sí que d'alguna manera vull traslladar-vos quines han estat les conclusions d'aquesta reunió. Per una banda, el que s'ha acordat ha sigut la necessitat de reactivar el Consorci de les Comarques Centrals, un consorci que sabeu que fa ja molts anys que no es convoca i que d'alguna manera va permetre-nos aprofitar el que ja està fet i també aprofitar els recursos econòmics amb què està dotat aquest consorci i, per tant, el que farem és procedir a convocar-lo quan abans, previsiblement al llarg del mes de gener, i establirem com un dels objectius prioritaris la creació al si del Consorci d'un Consell Econòmic i Social de les Comarques Centrals Valencianes, un Consell Econòmic i Social supramunicipal com a un òrgan més àgil i més menut que el conjunt del Consorci. Que comporta tres objectius principals: la reactivació d'interessos i necessitats comuns, la vertebració del territori d'una manera més natural, més enllà de la província, i el desenvolupament de projectes comuns com la reindustrialització. I en aquest sentit, comptar amb l'aliança de les universitats valencianes presents al nostre territori, com és la Universitat de València, la Universitat d'Alacant i la Universitat Politècnica, comptar amb el recolzament dels agents socioeconòmics, sindicats i empresaris que han estat també amb nosaltres i que sobretot han reivindicat la necessitat que aquest sigui un projecte útil, perquè si no és útil no anirà endavant, i comptar amb el recolzament de la Generalitat Valenciana, en aquest cas del màxim representant de la Generalitat, com és el president Ximo Puig, jo crec que és una bona notícia i sobretot és un molt bon punt de partida per a un projecte que pensem que va ser realment imprescindible per al desenvolupament dels nostres territoris. La convocatòria, que començava a les 10:30 del matí a Centre Cultural Caixa Ontinyent, ha comptat a més amb la presència dels alcaldes i alcaldesses de Xàtiva, Gandia, Alcoi, Dénia, Albaida, Xàbia, Oliva, Ontinyent, Cocentaina i Canals. Estem compromesos, vamos, en el projecte, en este vell, antic i romàntic projecte de les comarques centrals. Creguem que és una bona iniciativa, creguem que necessita d'una espenta real, ha manifestat en el seu moment la nostra opinió. Les comarques centrals són una bona idea, però mentre no siguin útils i tinguin un reflexe en la realitat, en l'àmbit econòmic, en l'àmbit social, en l'àmbit cultural, en l'àmbit de la nostra història, difícilment seran. En aquest sentit, mostrem el nostre compromís en aquest projecte i en les comarques centrals que des de les universitats podem aportar. Podem aportar vertebració del territori, competitivitat, millorar la competitivitat, millorar la cohesió dels territoris i d'aquestes comarques centrals. La preparació de projectes europeus per al territori i per a les comarques centrals pot ser una gran oportunitat que tots junts, els empresaris, les institucions públiques i les universitats, podem aportar a les comarques centrals. Estem a la vostra disposició per ajudar al desenvolupament d'un projecte tan important com és el de les comarques centrals.
El president de la Generalitat, que a més ha signat el llibre d'honor de Caixa Ontinyent, ha intervingut aquest matí en directe al nostre magazín Bon Dia Comarcal, on s'ha expressat els mateixos termes d'apostar per una política territorial basada en l'aliança entre comarques.